vaig començar a fer castells l'any 2014 a la Colla Castellera Jove de Barcelona. El més important de tot per mi en el fet de per decantar-me a començar el trànsit era que el local i el col·lectiu o l'entorn de la colla fos un espai de confort. Per sortir de l'armari, o com dic jo, sortir de l'ou, que m'agrada més dir sortir de l'ou, has de trobar el teu espai de confort. Si no tens l'espai de confort, no pots ni dir obertament quin és el teu gènere, ni declarar-te obertament amb una orientació sexual o una altra, que personalment penso que és innecessari, a ningú li importa qui te'n vas al llit, però normalment, com que el món casteller és un món on les relacions socials són molt intenses, no només perquè ens estem tocant molt, sinó que, després de dia de castellera o després de l'assaig, ens quedem tots aquí a sopar. Un nexe d'unió i un fa sentir que et fa sentir la colla com una família. I clar, quan tu tens la colla com una família, expliques coses que els expliques a la teva família biològica. I una d'elles va ser la meva identitat de gènere. I el trànsit el vaig començar exactament, concretament, al desembre del 2018, és a dir, farà just 7 mesos i poc. Al principi jo tenia molta por de tenir molts rebutjos. La gent que em coneix a la colla des que vaig entrar va conèixer una persona amb 36 quilos més, amb un cos bastant més masculí que ara, perquè ara també amb el tractament hormonal he perdut molt de pes, s'ha feminitzat molt i tot allò estic molt més femenina. No hauria pogut fer-ho jo sola. Sincerament, haver-me obert, haver expressat el meu trànsit, haver dit, ei, aquí està la Sandra, doncs ha ajudat a que moltíssima gent que fins i tot desconeixia tot el col·lectiu LGTBI, o bàsicament, sobretot, el col·lectiu trans, ara estigui molt més sensibilitzada, estigui molt més receptiva, molt més oberta. Hi ha moltíssima gent intolerant, moltes situacions LGTBI-fòbiques i masclistes. Però, tot i ser-hi, no són minoria, perquè hi són, però innatament, al ser una entitat o un col·lectiu, diguem-ne, amb ànsies de ser tolerant, s'invisibilitzen naturalment. Sobretot al món casteller, que sí que hi ha molt és aquestes posicions són de dones. És a dir, en un nucli d'una pinya, el que seria la gent que està a sota del baix, que serien les crosses, el 99% de les crosses són noies. Per què? Perquè físicament la complexió que tenen o el físic que tenen són adequats per fer de crossa. Tot i que hi ha molta gent i moltes noies, nois, i ara ho dic clarament, també hi ha moltes dones trans i homes trans al món casteller que no estan visibles però n'hi ha. Conec alguns casos que no s'han visibilitzat. Qualsevol creació d'una comissió LGTBI, gènere, feminisme o equitat són no només necessàries sinó imprescindibles per evitar qualsevol agressió LGTBI-fòbica, agressió masclista o qualsevol situació d'inferioritat que es pugui trobar qualsevol persona dintre del món casteller. Sí, tots som iguals, tots anem amb un objectiu comú, que és aixecar o alçar el castell, i el més important és, si tu estàs dintre de la pinya o dintre del tronc del castell o dintre de la tècnica de canalla o la tècnica de pinyes, et sents enormement còmode, tot podrà treballar molt millor i tu estaràs molt més satisfeta o més satisfet. A Castellers de Barcelona el fet LGTBI és un fet que està molt viu, molt present i molt actiu, i tot i no tenir una comissió LGTBI o d'equitat com moltes colles que l'estan creant, som una colla, diguem-ne, molt més trencadora, que fem natural el fet tant el col·lectiu LGTBI com la presència de les dones al món casteller. De fet, som
la colla amb més dones que han sigut cap de colla, 2 dones cap de colla. El fet dels castells amb orgull, bàsicament castells amb orgull sí que és la idea d'una colla, la colla on jo estava abans, que era la Jove Barcelona, que van voler visibilitzar tot el col·lectiu LGTBI d'una manera inclusiva, és a dir, fent un mocador que no tingués cap lema de cap colla i amb un lema inclusiu per totes les colles, com és el mocador Castells amb Orgull. Que aquest mocador, un percentatge del cost del mocador se'n va íntegrament a Casal Lambda amb fins solidaris. La canalla és un dels col·lectius dintre del món casteller que es cuida molt perquè tenim a totes les colles hi ha un equip de psicòlegs, equip educatiu molt important. Per què? Perquè siguin, a part d'àgils fent castells, també s'eduquen valors, la tolerància, el respecte, i gràcies a la canalla jo m'he sentit molt acollida. De fet, quan els hi vaig explicar a la junta de la colla, la canalla, quan els hi van dir en una reunió amb la canalla, el primer que van preguntar just després de sortir de la reunió va ser «I quan et podrem dir, Sandra?» És, diguem-ne, un dels moments més xulos que he viscut des de l'inici del trànsit. I, en definitiva, que la colla t'ajuda a evolucionar com a persona. No és només fas castells. Aquí vens, fas castells i tens una família.